Tu que estic al corna i s'acaba. Modric, la rematada a Vinícius, la pilota que encara és viva, l'ha d'agafar algú del València. Diu Gil Manzano, ara sí, que s'acaba o no. La rematada a Bellingham, gol! Gol de Bellingham o final? Gol de Bellingham o final? Ha marcat el Madrid, reclamen el gol, reclamen el gol, però final, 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 final. Final del partit. Final del partit, ha xiulat al final. Ha xiulat al final, ha xiulat al final i el gol no val. Ha xiulat al final i el gol no val. No val el gol del Madrid i reclamen. I expulsions, li estan dient de tot i comença a expulsar gent. Pilota està sobrevolant abans que remati Bellingham. Mare de Déu, senyor. És que és una mica controvertit, això, eh? Home, és un... Mira. El gest de Gil Manzano. No... assenyalant el vestidor, sinó assenyalant més cap al mig del camp, sí, que és un gest, sí, estrany també per assenyalar el final del partit, és ja gairebé en el moment de la rematada de Bellingham. Sí, exacte. Mira, ara aquí ho veiem. Ell, el primer xiulet, el fa quan encara no ha fet la centrada en Carvajal des de la dreta. El primer xiulet. Clar, són tres xiulets. Els altres dos, ja un jo crec que el fa amb la pilota a l'aire i el tercer ja gairebé quan Bellingham està rematant. Però això és... És una aliada històrica de Gil Manzano. Sí, d'acord. És una traca brutal. O sigui, també et dic que si ell ha dit el córner i s'ha acabat... Ja, sí, però a veure, però és que si és el córner i s'ha acabat, després del refús, pita'l. Sí, d'acord, això és l'expulsat és Bellingham.